Tu eres un compositor subtil, però normalment els melòmens que aconseguim o aconseguiu trencar la paret de la subtilesa de Schubert, aleshores ens acabem tornant grans adoradors de Schubert. Hi ha el pobre noi que lluita en la seva vida professional sense massa sort, no se li encarrega res, no aconsegueix passar les poques oposicions a la que intenta presentar-se, poques feines li surten bé, gairebé mai li encarreguen res, i quan li encarreguen són coses d'aquestes, d'allò que abans en deien de pèl en cinc, és a dir, coses amb molt poca transcendència, i ens ha anat deixant algunes de les grans obres del romanticisme musical en uns contextos que realment semblen increïbles. Semblen increïbles. I així doncs ens trobem davant d'una figura meravellosa, de la qual potser jo el que en destacaria a títol introductori és que amb Schubert tenim un petit avantatge, i és que totes les obres que escriu, o gairebé totes, les escriu perquè vol, perquè com que no li encarregaven pràcticament res, aleshores ell escriu el que li surt del cor. El fet de cantar a l'Escolania li va permetre doncs, estar molt a prop del repertori, i sobretot el més important, descobrir que ell tenia una vocació especial pel fet musical. I això va ser l'element clau. I és per això que ell, ja sent molt jove, comença a compondre. Tant vol dir que estem entrant en un nou perfil d'artista, l'artista romàntic. Amb 14 anys ens sorprèn perquè crea una atmosfera dramàtica extraordinària. Fixeu-vos, només us poso el començament perquè veieu com comença aquesta obertura. Considera ja com una petita obra mestra, tot i que no té l'envergadura d'aquesta obertura que sentirem avui, és una cançó. És una cançó que Schubert escriurà 3 anys després, és l'any 1814, és la cançó Gretchen am Spinnrade, Margarideta a la Filosa. És la primera gran cançó, el primer gran lit de Schubert, per veu i piano. És l'obra que d'alguna manera marca l'inici del que és una de les grans aportacions de Schubert. Fixeu-vos que quan es parla del lied, que és la cançó de concert, la cançó germànica de concert, i amb lied en plural i lieder, normalment es parla de Schubert com el referent on realment està una part important de la relació del canvi de Schubert envers el lied és en el tractament del piano. En moltes cançons el piano és tan important dramàticament com el que ens està dient el cantant. Margarideta i la Filosa, el piano, no fa els acords, pum, pum, no, no, és que el piano és la Filosa. Un noi que feia cançons que es deia Schubert. Inclús hi ha una de les llibretes de Beethoven, ja completament sord, per això es feia servir llibretes, que parlen, Beethoven parla de Schubert. Diu, quan han parlat d'aquest noi, diu, però diu que s'amaga, que no fa vida pública. Schubert era un gran fan de la música de Beethoven. Coneixia moltes obres de Beethoven. I va ser el comte von Troyer que va veure Schubert i li diu, Schubert, m'agradaria que componguessis una obra com el Septet de Beethoven.
És a dir, Schubert agafa el septet de Beethoven i diu, ara vaig a fer el mateix. L'única trampeta que va fer Schubert va ser canviar l'ordre de dos dels moviments. El primer és el mateix, adagio allegro, el segon és un adagio, el tercer, Schubert hi posa un scherzo i Beethoven un minuet. El quart és un tema amb variacions, el cinquè, Schubert hi posa el minuet i Beethoven l'scherzo, estan creuats, cinquè i tercer, i l'últim és un andante allegro. Aquesta obra es va estrenar en un concert privat a la casa del comte Ferdinand von Troye el dia 1 de març de l'any 1824. I en qualsevol cas desitjar-vos que disfruteu d'un extraordinari concert amb aquestes dues peces encantadores de Franz Schubert. Moltes gràcies.